Encara que hagin avançat molt, les dades estan ahí i de fa cosa d'uns mesos estem veient moltíssimes agressions a persones del col·lectiu. A València l'altre dia va haver una en Madrid, en moltes parts d'Espanya i tot el món, més encara de tot el món, i que no és normal i que va seguir passant si no seguim reivindicant el que és nostre. La joventut té un paper molt important, no?, en reivindicar la diversitat i els drets de les persones LGTB. Així que així estem, no?, donant suport a tot això i també demostrant que les persones joves participem, ens movem, no?, per els nostres drets i per defensar els nostres valors. Para la gente joven como yo, que es la primera vez que seguramente salga un orgullo, es una manera de ver gente como tú, en una ciudad tan grande como Valencia, de ver un poco de diversidad. Les persones trans és un col·lectiu que ha sigut sempre minoritzat, ja tant sigui a nivell social, jurídic o administratiu, i ja feia falta per fer un reconeixement a nivell global i que per fi es visibilitza d'una vegada. Jo tinc una filla que és una xiqueta trans i, clar, ara està més normalitzat, però fins fa poc sempre es miraven, ai, la xiqueta, a veure si no ho té clar, a veure si no sé què. Entonces, sí que volem visibilitzar-ho molt perquè una persona sap qui és des que naix i la meva filla sap que és una xiqueta des que tenia 3 anys. Entonces, al final lo que se trata és que no tinguem que anar, perquè nosaltres tinguem que anar al juzgat perquè li diguin que és una xiqueta i poder inscriure al registre. I no és precís que vagin al juzgat. Quan una persona sap qui és, doncs ella mateixa defineix qui és. Nosaltres a dia d'avui no tenim drets i volem reivindicar el tindre drets perquè tots som humans, som persones ante tot i volem tindre el mateix dret que una persona cis-hetero i poder eixir al carrer sense que mos xillen, mos manipulen, mos amenacen, mos peguen y sobre todo eixir al carrer a gust. Por una parte nos recuerda de dónde venimos porque el origen del orgullo es Stonewall y todo lo que pasó, cómo empezamos a conseguir derechos, nos permite ver todo lo que hemos conseguido y también todo lo que no podemos perder, porque de la misma forma que luchamos para ganar derechos, en cualquier momento, solo mira Hungría u otros países, lo podemos perder. O sea, lo que ganamos no es permanente. Jo crec que anem avançant a poc a poc. Encara queda molt que fer, Jo tinc una tasca en València, hem omplit tot el carrer de banderes de l'orgullo gay i n'hi ha veïns que encara s'han queixat, saps? Todo esto, lo que muchos años nos han dicho que no estaba bien. Los jóvenes, los mayores, lo que queráis, pero hay que salir a la calle para demostrar que todo esto está bien. Què podem fer com a societat? Jo crec que l'important és conèixer, perquè en moltes... Jo fico, per exemple, jo hasta que no va la meva filla me va dir que era una xiqueta trans, no coneixíem què és el que n'hi havia. Entonces, jo crec que el que és més important és donar a conèixer la situació de cada persona i que tots coneguem que hi ha una diversitat i que cada persona és un món i això és el que podem fer en societat, és escoltar, comprendre i conèixer.